En el capítol anterior... Mireu allà! Un camió de vacunes! Ah! I el tipus de confinament serà... Comarcal! I ara, atenció cap aquí! Bola, boleta, ben rodoneta... El 7! El 7. Les reunions seran de màxim 7 persones. Es tracta d'un dia per reclamar els mitjans que se'ls anomeni pel seu nom real i ho fan amb una desfilada pels carrers. Somos humanos, no como los gitanos. A ver, no hacen daño a nadie, ¿eh? Oh, bueno, menos a ese mantero que acaban de apalear. Pero, ¿por qué les ha estado provocando todo el rato? Siendo negro. ¿Qué? Dígame un número. ¿Al 2? ¡AstraZeneca para vos! ¡Enhorabuena! Mire, mientras le pone la vacuna, yo voy a tomar los datos de usted. ¿Dirección? Visca el carrer de la Magnolia. ¡No! ¡No! ¡Magnolia no! ¡Magnolia no! ¡Porque rima con embolia! Ser un menut no és per tu, de traïdors n'hi ha molts. Ja hi ha prou d'esgavell, superclub del Consell. Per ser-ne membre només necessites el supercarnet i gaudiràs d'un munt de puig i avantatges, com per exemple un 5% de descompte a la merceria de la Paquita de Sants. Uau! O... No, ja està. Per ara és això. Fiu! Grades vacías. Descenso de ingresos. Público virtual. Hecho con el paint. Hola, soy Florentino Pérez, el humilde presidente del Real Madrid. El fútbol está en horas muy bajas. Soy Luka Modric y este mes solo he podido comprarme 2 Lamborghini. Ayúdame. ¡Qué puto drama! Pero tengo la solución. ¡La Superliga! La Superliga es una competición que me he sacado de la p*** para ganar más pasta. Digo, para independizarnos y salvar el fútbol. ¡El fútbol será siempre nuestro! Pero no solo será buena para los grandes clubs, los más modestos también se beneficiarán de la Superliga. Soc el president del Llagostera, així jo també podré socar de la Superliga. ¡Quita, pobre! ¡La Superliga! Con la Superliga cuatriplicaremos los ingresos y tendremos una liga más chula. Basta de lanzar una moneda. En la Superliga lanzaremos tarjetas Visa Oro. Cara o banda magnética. ¡España! Adiós al cutrerío de Manolo el del Bombo. Hola, Manolo, el del Stradivarius. ¡A la BIM! ¡A la BAM! ¡A la BIM! ¡Bom, bam! ¡España! ¡España! Y adiós, balones. ¡Hola, huevos de Fabergé! No lo pienses más. La Superliga son todo ventaja. Vaya, el Chelsea quiere irse. Y el City. Y el Tottenham. Hola, ¿es el presidente de la Llagostera? ¡Aún quedan plazas libres! Y recordad, a todo el club que se pire, le pondré un depósito de gas debajo del estadio. Así que, yo me lo pensaría. Superliga, ahora con el apoyo de la prensa amiga. Y todos contentos. ¡Corta! ¡No es buena! ¿Cómo que no es buena? Es que quiero volver a ver la parte en que intentan una secesión y les sale como el puto culo. Primero los catalanes, después el fútbol. ¿Qué será lo próximo? ¿Los toreros indepes? ¡Tranquilo, presidente, que nosotros nos quedamos aquí! Así me gusta. Alguien que no piensa solo en el dinero. No, es que esto de matar toros vestidos de lentejuela y con los zapatos de mi hermana, no creo yo que se entienda en ningún otro sitio. ¿En qué vivéis? ¿Surten masa convergents? ¡Pere! ¿Has visto el gag? ¿Ves lo que pasa cuando quieres independizarte? ¡Ey, que vuelvan a ponérselo! Que sí, que ja ho he vist. Però no em pots comparar la Superliga amb la independència de Catalunya. Tienes razón. Ellos han durado más. Casi 24 horas. Nosotros también nos sentimos maltratados por la competición tradicional de elecciones. Por eso vamos a crear una Superliga de partidos pequeños.
Es la idea más absurda que habéis tenido. Y eso que hicisteis campaña oliendo a un perro. Siempre hemos cogido ideas del mundo del deporte. El tercer punto de nuestros estatutos dice literalmente: a por ellos, OE, a por ellos, OE. Bé, hola, doncs ja ho veuen. Crítica cap a la Superliga, amb una referència avalada també cap a l'octubre. Riure i pensar, alhora. En fi, al final sembla que la Superliga no acabarà bé. Per tant, companys, sisplau, més coses que acaben malament. El canvi climàtic. Perfecte, crítica ecològica. Què més ha acabat malament? El matrimoni entre Iker Casillas i Sara Carbonero. Vinga, va, més coses amb mal final. Bé, els cabells d'en Rafa Nadal, que també s'estan independitzant del seu cap. I encara una altra cosa que té mal final. Aquest gag, que no sabem com acabar-lo. Companys, vinga, va, poseu-ne un altre. Que és tard, i després fan el tricicle, la veritat. Sí, Oriol, ja els ho vaig deixar clar, tal com has dit-me. Abans de l'1 de maig s'han de decidir. O formem govern o la puta al riu. No, no, la Ramoneta ens la creiem, que mai se sap. I crec que aquest cop ens faran cas. Què dius? Que posi la tele? Escolta, Pere, si vols ser investit, hi ha uns requisits que hauràs de complir per tal que et voti Junts per Cat. Trenca amb l'estat, passa l'atac, que en Sánchez provis llança'ls un cap de cavall tallat. Renega dels comuns, pacta només amb Junts, et truca al PSC, si és que ets un múltiple. Si tu vols un mandat, res de parlar amb l'estat, només fas dialogar amb qui porti aquest pentinat. El líder del procés no és allà d'on és, per presidir tu, fes cas a Waterloo. Tothom sap que si vas fer la independència, t'hauràs d'escurar al centre, ben lluny de radicals. Escolta, Pere, si vols ser investit, hi ha uns requisits que abans has de complir per tal que et voti Junts per Cat. Cal que aclareixis què fas al Congrés, desobeeixes, ho és un periquet. La taula no du enlloc, és com un videojoc. Passes pantalles però al final no t'has mogut de lloc. Miro per l'espiell, ja hi torna a ser ell. Fes-te el carnet, va, són 12 horets. Tothom sap que si vas fer la independència, ja hi ha una jugada mestra, vine i la sabràs. Oh, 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 oh. Escolta, Pere, si vas ser investit, doncs sembla que va per llarg. Perquè, Oriol, tu, per donar-los al PSC allò de que us tinguin com hostatges en una cel·la, no ho veus, no? No! Això em passa per preguntar. A la vostra àvia de Manlleu ja no l'anàveu a visitar abans de la pandèmia. Perdoneu, però no és per la Covid. Benvinguts a la reunió d'escala. Anirem ràpid, que juga el Barça. Vots a favor? Apunta, Montserrat. Tots menys el de l'Espanyol. Punt 1. Està a punt de caure un tros de la façana. La derrama costarà 3.000 euros. Vots a favor? Vots a favor de fer un salt tots junts a veure si cau sola i així ens estalviem la reparació? Doncs vinga. Punt 2. Canvi de president d'escala. Com ja sabeu, va per ordre, o sigui que ara li tocarà... Salvador Illa, 6a segona. Reclamo que m'investeixin president.
Ai, mare, ja hi tornem. A veure, senyor Illa, ja li ho vaig explicar. Ara els toca els del quart primera. A vostè no el toca fins d'aquí 10 anys. Sóc el candidat més preparat, soy el candidat més preparat. Ja ho sabem, ho crida cada nit pel cel obert. És ell el bosc que crida vull un ple, vull un ple? Sí. I també canta junco a la dutxa. A veure, Salvador, aquí no hi ha candidats. Tengo el apoyo de una mayoría de izquierdas. Però quines esquerres? Què diu? Los vecinos que viven en la parte izquierda del edificio. Senyor Illa, faci's la idea, no serà president. Ah, no? No. No, doncs miri, vull que mirin això, perdoni, eh? Tinc l'aval de Pedro Sánchez. Doy mi apoyo a la candidatura barra iniciativa barra la mierda que sea que presente Salvador Illa. Gràcies, senyor Illa, ja el trucarem. Passem al punt 3. Qui ha defecat a la porta al sisè primera? No! No! I mil vegades no. Aquesta escala necessita un canvi. L'actual presidència porta a la divisió entre tots els seus veïns. Ah, i el defecador fue él, que lo vi por la virilla de la puerta. Sí. Cuidao! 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 Salvador, ja n'hi ha prou! Marxi, sisplau, va! No! No i no! Sóc el president que va portar les vacunes a aquest edifici! Està desvariant, Montserrat, sisplau! Sí, miri, vingui, que el convido una valeriana. Ho veuen? Em volen silenciar! No, deixi'm en pau! Saben que sóc l'únic preparat per ser president d'aquesta escala! I, a més, tengo el apoyo de Carmen Calvo! Doy mi apoyo a lo que sea que pida este señor, pero por favor, déjenme en paz! Bé, espero que hagi quedat clar. Molt bé. El president serà... Artur Mas, per servir-los. Però si vostè no viu aquí. No, no visc aquí al costat, al 112. Però puc fer un pas al costat i venir aquí quan faci falta. Vots a favor? No? No passa res. No passa res. Jo em quedaré una estona més aquí, mirant. Si no els molesta. Tingui. I de regal, aquesta rosa escobilló. Apropis, apropis. Així pot olorar-la i fer-se una PCR al mateix temps. Perdoneu, deixeu pas als epidemiòlegs de veritat. Hola. Hola, doctor Mitjà. Em podria dedicar el seu llibre? Naturalment. Per l'Oriol Mitjà, amb carinyo. Perdoni, però se l'ha dedicat a vostè mateix. Bé, esclar, qui vol que li dediqui, si no? Escolta, deixa una mica de distància de seguretat, sisplau. Però si hi ha 2 metres. Sí, però el teu ego també ocupa espai. Ah, sí? Com es diu el teu llibre? 2 metges i una pandèmia. Clar, un metge és el Jaume Pedrós, però... I l'altre? I el teu? Ah, mira, a cor obert. Doncs el pròxim es podria titular A boca tancada. Escolti, podrien aparcar les seves diferències i dedicar-se a signar llibres? Sí, disculpin, tenen raó. Creus que podríem estar una estoneta sense barallar-nos, Oriol? Sí, sí. Doncs vinga, com es diu vostè? Joan Jiménez. Pol Joan, de Josep Maria Argimon, un metge que sí té un càrrec a la Generalitat, no com altres. De l'Oriol Mitjà, un metge que no es ven al sistema a canvi d'una cadira. Josep Maria Argimon... Un metge que no ha donat mai la raó a Ayuso. Oriol Mitjà, un metge que no culpa Madrid de les coses que no fa bé. Josep Maria Argimon, un metge que no necessita dir tot el dia que ell té la raó. Oriol Mitjà, un metge que permetria rastrejar els mòbils per controlar la pandèmia. No com altres. Josep Maria Argimon, un metge que obriria totes les fronteres només perquè l'Oriol Mitjà fotés el camp a Papua Nova Guinea. Ja n'hi ha prou. Mira, jo passo. Ja compraré el llibre al Quintana. No, escolti, està molt bé de preu. Hola. Gràcies, companya. Llum! Hola. Hòstia, què vols? Em dedica el seu llibre? Oh, i tant, clar que sí, tio. Clar que sí, mira. Amb escalf del teu amic Pep Sala. Pep Sala? Però vostè és Gerard Quintana. Hòstia, no fotis. Però si ja n'he dedicat 10. Llavors, la de boig per tu no era meva? Quina llàstima, tu. Amigo trabajador que llevas toda la vida cotizando. Sí, sí, tú, eres cara d'àrmata. Ya debes estar a punto de jubilarte, ¿no? Demà mateix. Ai, que suertudo. Però ja has mirat lo que te toca de pensió? Però què és aquesta merda? Es cierto. Las pensiones son muy bajas por culpa de...
del PP o los catalanes. Pero tranquilo, porque tenemos la solución. Pensión Extender. El Pensión Extender es una nueva idea del gobierno más progrechache de la historia. Si trabaja un año más, puede ganar hasta 12.000 euros más. Un any més, jo no sé si la meva espatlla... No, hombre, no. Si trabaja, fortalece los músculos, hombre. Oh. Pensión Extender. Ja ha passat un any. Ja puc cobrar els meus 12.000 euros. Pues claro, pero a ti te tocan solo 4.000. ¿Qué? Dije hasta. Hay que estudiar las preposiciones, abuelo. Pero vamos, yo no fas res. Bueno, pues nada, ha currado unos añitos más. Pensión Extender. I que siguis molt feliç. Venga, venga ya, fuera, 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 fufu, venga, que el abuelo está en horario laboral. Circulen. Señora Calvo, no puc més. Em jubilo. Bueno, pues claro, usted es libre de jubilarse cuando quiera, siempre y cuando se conforme con las migajas que le toquen. Pero es que me he de parar de l'Espatlla. Sort que m'entra per la Seguretat Social. Ay, alma de cántaro. Lo de las listas de espera, ¿se lo cuento yo o lo busca por internet? Venga, va, que los 72 son los nuevos 30. Pensión Extender. Bueno, pues ya han pasado 10 años y ya puede disfrutar de su retiro dorado. ¿Señor? Parece que está durmiendo. Pues no, no está durmiendo. En fin, ¡mozo! Pues más dinerito para el Estado. Pensión Extender. ¿Y tú? ¿Ya has pensado en la jubilación? I després, al Museu de la Vida Universitària a Polònia. Què, Paula? Molta festa ahir? Ara ja no és una broma, eh? Aquí us hi jugueu al futur. Bravo! Molt bé! Molt bé! Missis, missis, mister, mister. Foten bé, eh? Oh, capitán, mi capitán. Ho fotré fora amb aquest també, com a la peli. Aquesta setmana, l'Audiència Nacional ha confirmat el processament de la família Pujol. Però per què eren notícia els Pujol ara fa... 4 anys? Hòstia, ara m'he perdut. Qui ho ha escrit, això? La mare superiora, no aixequis l'estora. Reverent mossèn, li demano afectuosament que pel pare nostre partem l'almoina d'aquest calaixet dels converxers. L'almoina, l'almoina, reverent mossèn, tots nosaltres som molt bons. Això només són donatius, són gent humil. I no en tinc ni cinc. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Mentre no ens posem d'acord amb la investidura, el govern en funcions segueix governant. Sense anar més lluny, acabem de prendre una decisió que millorarà la salut dels catalans.
Fas fora la Vergés? Ja era hora. Em puc quedar al seu despatx? No. Em refereixo a que la Generalitat ha fet una aportació de capital a una cadena de gimnasos per garantir la seva viabilitat. És una idea de la Conselleria d'Empresa, que la portem nosaltres. Això no és un greuge comparatiu amb altres gimnasos? És una idea de la Conselleria d'Economia, que la porten ells. Des de la Generalitat ajudarem a tots els clubs esportius i allà on no puguem ajudar econòmicament, trobarem altres maneres de fer-ho. Quines altres maneres? Ei! Hey! Benvinguts a la classe de Fit Zumba Body Pump. És una classe on us farem suar, eh? Com a les negociacions amb Esquerra, vaja. Bé, com sabeu, el més important és no descoordinar-se, sí? Som-hi! Tots a una! Okay. I pas a l'esquerra, pas endavant, i ara aixeca't la taula! Aixeca't la taula! Aixeca't la taula! Aixeca't la taula! Va, cul en l'aire! Que hem de pedalar fins a Ítaca i ho tenim a tocar! Perdoni, portem tres quarts pedalant cap a Ítaca, que falta molt. Ja t'has cansat, eh, botifler? Estaries molt millor assegut en una taula de diàleg, eh? Doncs no! Va, vinga, a pedalar! Que això en tres o quatre legislatures més ja ho tenim! No, espera. Has de pagar amb més força. Mira, t'ensenyaré un truc. A mi em funciona. Veus? Ai. Això és molt més cansat que el que fem al govern. Pere, portem una legislatura sense aprovar res. Qualsevol cosa és més cansat que el que fem al govern. Per cert, si nosaltres som aquí, qui està portant les negociacions per la investidura? Finalment, hi haurà acord per formar govern. La monitora d'Aquagym i el de Pilates s'han posat d'acord en només 10 minuts per tirar endavant la legislatura. Segons experts politòlegs, l'acord ha estat possible perquè s'han deixat de merdes partidistes. Bona tarda i benvinguts a tots al Club de les Pitjors Decisions. En aquest grup de teràpia volem normalitzar les decisions de merda, que tots n'hem pres alguna, no? Jo mateixa, per exemple, en una marisqueria vaig demanar unes gambes que la carta posava según precio de mercado. I vaig haver de vendre el meu cotxe per pagar-les. Sí, però ara tinc aquesta moneda que posa que porto 5 anys sense prendre males decisions, eh? Així que, qui vol començar explicant el seu cas? Hola, em dic Joana i he pres decisions de merda. Hola, hola Joana. Hola. Bé, jo fa uns anys, no?, em van oferir comprar bitcoins quan estaven a un dòlar. I vaig dir que no. En canvi, vaig comprar-me unes Google Glasses per 1.500 euros. I ara semblo una idiota del futur. Joana, és un testimoni duríssim, però nosaltres t'ajudarem a superar-ho. Jo sóc en Pere i era el mànager de Cruz i Raya. I quan es van separar, vaig decidir quedar-me amb el que no és el José Mota. És que em vaig quedar amb el Ros, amb el Jaime Muñoz. No, crec que es diu Juan Muñoz. Veus? I és que en el seu mànager, que sóc jo, no sé com es diu. Jo em vaig tatuar el nom de la meva exdona al penis i ara només puc sortir amb dones que es diguin Maria Antònia. Entenem el vostre dolor i us ajudarem a superar-ho, també. Avui tenim a una nova persona al grup i m'agradaria que totis li donéssim la benvinguda. Ell es diu Pablo. Hola, Pablo. Jo creia que venia a fer un míting. I el faràs, no pateixis, com vulguis. Hola, me llamo Pablo Iglesias y he dejado la vicepresidencia del gobierno para liderar Podemos Madrid. Aspiramos a ser la quinta fuerza política del Parlamento Autonómico. ¡De Madrid al cielo! Gràcies! Gràcies per ensenyar-me que hi ha algú que l'ha cagat més que jo! Jo vaig inventar la pizza de pinya, però és que això és... Bueno, és molt pitjor! Un respeto, eh?
No seamos catastrofistas. Aún no sabemos el resultado de las elecciones. ¿De quién quiero engañar? Es la peor decisión de mi vida. No sé cómo voy a superar esto. Tranquil, Pablo. Hi ha gent que està pitjor. Hola, me llamo Carlos Carrizosa. ¡Pobre hombre! Mira, no puedo. Pero bueno, que aún no he dicho qué me pasa. Si no podeu viure sense baixar el bar, potser és que teniu un problema. Perdoneu, però no és per la Covid. Per això en McLuhan creia que la forma en què adquirim la informació ens afecta més que la informació en si mateixa. D'aquí la seva frase, el mitjà és el missatge. Què, Paula? Molta festa ahir? Ara ja no és una broma, eh? Aquí us hi jugueu al futur. Bravo! Molt bé! Molt bé! Missis, missis, mister, mister! Fota'm bé, eh? Oh, capitán, mi capitán! Ho fotré fora amb aquest també, com a la pel·li. Però què era això? On estan? Bueno, això era una aula universitària. Eh? Abans hi havia llocs físics que eren la universitat. I ara flipareu. I la gent... i anava a fer classes! Oh, oh, oh. Però les classes no les feia cadascú a casa seva en pijama? Com ara? No, home, no, burro! Això que dius tu va ser a partir del coronavirus. Abans, l'època universitària era una etapa meravellosa pel jovent. Eh? Ja veureu, seguiu-me, por aquí. Tan o més important que les aules era el bar de la universitat. Aquí els estudiants s'hi passaven un 90% del temps. Bueno, jugaven a cartes, bevien birres... I quan estudiaven? El dia abans es fotien unes llaunes a Munster i uns quants ansiolítics. I vinga, bomba, tu! Vinga, per aquí, sisplau. Vols unes pastilles? Puc aconseguir barates. Bueno, bueno, bueno! Què tenim aquí? Un tros de gespa del campus universitari. Bueno, això és impressionant, aquí. Aquí els alumnes s'hi asseien i, bueno, fumaven porros, s'embolicaven amb altres alumnes... Menys els informàtics, clar. Què, tu? Vols seure a veure què se sent? Vinga, va! Fota-li! Té, vinga, agafa la carpeta. Abraça-la! Sí! Ui, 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 uau. Què? Què, l'experiència gespa? Brutal, brutal. Sí. Notes la llibertat, eh? Aquella sensació tan pròpia de la joventut, de que tot està per fer i tot és possible, oi? Sí, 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 una mica sí, una mica sí. Pues no pot ser! Que és gespa artificial, això, burro! És que mira que són flipats, eh? Va, surt d'aquí! Per cert, l'experiència gespa té un suplement de 20 euros. Olé. Cali, cali, cali. Tatarà! I aquí tenim la joia de la corona! Què li passa a la cara, que se'l veu estrany? Que està feliç! No, no pot ser. Que sí, que sí! Que abans els joves no estaven allà tot el dia amargats, no? I somreien. Deu ser molt bon actor, perquè sembla feliç de veritat. Que burro! No, però no! Si està dissecat! Això ens ho fa un paio de Banyoles, en un soterrani que té allà. Quina pena que això s'hagi perdut, no? L'ambient universitari, conèixer gent, preparar-te per treballar del que t'agrada... Sí, és clar. Si el que t'agrada és repartir menjar a domicili en una bici de merda per 2 euros l'hora, sí, clar. Com? Com? Els estudiants acabaven treballant de riders. De fet, l'any 2022 van acabar substituint la cerimònia del birret i el diploma per la cerimònia del casc i la motxilla. I es cantava l'himne dels graduats. Repartim sense futur pizzas, burgers i iogurts. La història d'aquest museu és molt trista, no? Ha! Doncs si això us sembla depriment, no us ensenyo la sala del preu de la matrícula. O vinga, va, foteu el camp. Ah, fills de p***, que han de posar un altre llac. L'illa, al centre de Polònia. Españoles, el gobierno transcomunista permitirá que mañana en Cataluña se celebre San Jordi, el contubernio separatista del libro. San Jordi es una festividad con una única finalidad,
imponer aberraciones de izquierdas tales como la senyera, tocar el himno de Cataluña... Més fort, Perito. Visca Cataluña. O leer, que como todo el mundo sabe, es uno de los principales detonantes de la esquizofrenia. ¿Con qué estás, hija? Canto yo y la montaña baila. Ay, madre mía, se me ha quedado gilipollas. Y también fomenta el uso de palabras complejas. Buenos días, necesito un brebaje para la prevención del reflujo gástrico. Lo que necesitas es un guantazo. El buen español de a pie precisa únicamente de un vocabulario con los conceptos más patrios. Acabad la frase. Juana desayuna galletas con un vaso de... ¡Coñac! ¿Eres idiota? ¡Eso es francés! En español correcto diremos soberano o usaremos la construcción sol y sombra. Según los catalanes, en la leyenda de San Jordi, el caballero mató a un dragón. Y eso demuestra el carácter de sus habitantes, unos enclenques. En cambio, el patrón de los españoles es don Manuel Laureano Rodríguez Sánchez. San Manolete. Cuenta la leyenda que de la sangre que brotó de la cornada del Miura Islero crecieron 1000 rosas, una bodega de Rioja y toda la discografía del Fari. Por si fuera poco, San Jordi también denigra y humilla a los hombres a los ojos de Dios. Les hace entrar en una floristería. Por suerte, el español desciende de grandes machos del medievo como Quevedo o Bertín Osborne, por lo que se puede cambiar la rosa por algo más romántico. Cariño, te he escrito un poema. Del imperio eres la más bonita, desde Finisterre hasta Flandes. Pero comprar rosas es de mariquita. Si quieres un tallo gordo, agárrame del glande. ¡Viva el español iletrado! ¡Viva Manolete! ¡Y viva España! Thank you.